El que hem fet ha estat habilitar un espai perquè sigui un refugi de calma que convidi a la reflexió. El so, l'acústica era molt important perquè la persona no s'estressés. La sensació de calma que tens quan estàs a dintre realment hem aconseguit el que volíem, no? Tant visualment com acústicament. Teníem una sala que fèiem servir d'arxiu, però necessitàvem una sala de reunió. El soroll rebotava endavant, enrere, no hi havia manera d'entendre res. Vam contactar amb diverses empreses i finalment vam agafar Gravis. I la veritat és que estem molt contents. De fet, jo hem recomanat a un parell o tres d'empreses i coneguts perquè funciona bé. Realmente ha sido un acierto contactar con Gravis porque ahora el ambiente es mucho más relajado, agradable y favorece la concentración y además se integra muy bien con la estética del espacio. Quan ens relacionem amb socis com Gravis necessitem que siguin igual de flexibles i això ens permet una llibertat de moviments i sobretot una adequació a les necessitats que tenim que converteix a Gravis en soci de referència. L'aula és molt més agradable i ningú més se m'ha queixat. Ja hem guanyat moltíssim i sobretot estèticament és molt bonic i ens agrada. Sembla que estigui totalment integrat, ha quedat totalment integrat.